La Biblioteca Històrica de la Universitat de València compta amb una magnífica col·lecció d'incunables formada per 447 exemplars. El terme incunable s'aplica als impresos realitzats des de la invenció de la impremta fins al final de 1500. L'incunable més antic que conservem va ser imprès a Roma en 1467 i conté les epístoles de Ciceró. L'exemplar destaca per les nombroses anotacions manuscrites i per la seva riquesa ornamental. A la col·lecció de la biblioteca estan representats els principals centres d'impressió de l'època incunable, com ara Venècia, Roma o Lió, oferint una bona mostra de la impremta europea. Destaquen més de 30 incunables impresos a la ciutat de València, molts d'ells únics o molt rars. Alguns impressors deixaven marques tipogràfiques en les seues obres que constituïen autèntiques firmes representatives dels tallers. Entre els que s'establiren a València destaquen Cristòfol Kaufmann, Nicolau Spindeler, Alfonso Fernández de Córdoba, Lope de la Roca o Lambert Palmar. La nostra col·lecció es caracteritza per una ampla varietat temàtica. Podem trobar textos religiosos, obres de literatura clàssica, llatina i grega, i una bona representació de llibres sobre ètica, filosofia, història o legislació. Esta varietat temàtica, a més de mostrar els gustos de l'època, reflecteix els interessos dels primers posseïdors d'estos volums i, sobretot, la forma en què es va crear la col·lecció. La Biblioteca Històrica de la Universitat de València va ser creada en 1785 a partir de la donació de Francisco Pérez Baller. La col·lecció d'incunables s'ha format a partir de diferents vies, com compres, intercanvis i, sobretot, llegats i donacions, així com amb la desamortització del segle XIX, quan els fons bibliogràfics de convents i monestirs passaren a les biblioteques públiques. Entre els donatius i llegats que més incunables inclogueren estan els del rector Onofre Soler, Mariano Liñán o Francisco Javier Borrull. Vicente Hernández Máñez va ser qui més llibres únics i rars va portar a la universitat, incloent el volum conegut com el Natzarè, on trobem diversos incunables. Molts impresos arribaren a la biblioteca des del dipòsit del convent de Montesa, des del convent de Sant Agustí o des del monestir de Sant Miquel dels Reis. Les marques de propietat d'estos antics posseïdors són presents en molts volums i estan sent estudiades. La Universitat de València compta amb exemplars únics al món, molts d'ells impresos a València, com és el cas de les obres o trobes en l'Horts de la Verge Maria, primer llibre de caràcter literari imprès a la península Ibèrica i de l'únic exemplar conegut de l'homilia sobre l'Ossal de Profundis de Jerònim Fuster, de 1490. A la biblioteca custodiem un exemplar del primer llibre datat imprès a Espanya, conegut com el Comprensorium. En el colofó consta l'any i el dia de la seva impressió a la ciutat de València. També es troba als nostres fons un dels 3 exemplars existents de la primera edició de Tirant lo Blanc de Joan Martorell, feta a València per Spindeler en 1490. El fons antic requereix unes condicions especials de conservació degut a la seva antiguitat i valor. És necessari un estricte control ambiental mantenint una temperatura i una humitat relativa estables per evitar danys per fluctuacions climàtiques. La col·lecció es conserva en una cambra dissenyada i construïda ex professo. Tots els incunables es troben protegits per caixes de conservació lliures d'àcids i fabricades a mida, que eviten la pols i la llum directa. La descripció d'incunables és complexa. S'utilitzen normes i criteris internacionals que ens permeten identificar correctament les edicions. De cada edició haurem d'assenyalar el títol i l'autoria, les dades del peu d'impremta i la descripció física. És imprescindible també donar notícia relativa a l'enquadernació, les signatures topogràfiques anteriors, les anotacions manuscrites i les marques dels antics posseïdors. Aquestes empremtes ens permeten esbrinar el viatge i la vida pròpia de cada llibre fins a arribar a les nostres prestatgeries. Els investigadors que ho necessiten poden acudir a la Sala Pérez Baller, un privilegiat espai d'estudi,
per consultar les exemplars incunables d'acord amb la normativa i seguint en tot moment les indicacions del personal de la biblioteca. La major part dels incunables de la nostra col·lecció estan digitalitzats i disponibles per a la seva consulta en la Biblioteca Digital Somni. Amb la digitalització aconseguim augmentar la visibilitat del fons, facilitant-ne l'accés i protegir-lo de la manipulació excessiva. Els documents digitalitzats en Somni s'inclouen en altres biblioteques virtuals com Hispana, Europeana o la Biblioteca Virtual de Patrimonio Bibliográfico. Periòdicament, la Biblioteca Històrica organitza exposicions i programa activitats per donar a conèixer la seva col·lecció i apropar-la a un públic més ampli. Exposicions com Trobes 550, Librorum Fragmenta, Malferits i Descobrint tresors són alguns dels exemples on hem exposat els nostres incunables. I cada any celebrem el Dia del Llibre Valencià al voltant del 20 de novembre, data en què va eixir de les premses d'Spindeller la primera edició del Tirant. En resum, la col·lecció d'incunables de la Biblioteca Històrica de la Universitat de València és un tresor cultural i acadèmic, un magnífic patrimoni de tots els valencians que tenim el deure de conservar, estudiar i difondre.